Hola a tothom. Si em coneixeu ja sabeu que sóc una persona obsessionada amb l'actualitat, no perquè no tingui més interessos, sinó perquè penso que és molt important saber què passa al món per després poder fer alguna cosa per canviar-lo, que penso que definitivament el món ho necessita. Llavors, no sé si recordareu alguns que potser em seguíssiu de fa temps, doncs que jo solia comentar coses de l'actualitat a les meves històries d'Instagram. És una cosa que he deixat de fer perquè realment em requeria una dedicació bastant més elevada del que a priori podria semblar. I llavors he intentat trobar un format que em permeti fer això, però com tot d'una, al final de la setmana. Llavors una mica el meu plan és venir aquí, casa meva, un cop a la setmana i com parlar-vos d'algunes de les notícies que a mi m'han semblat, a mi o al món, ens han semblat interessants. I ja està, i que llavors vosaltres, doncs, abans d'entrar la setmana següent, tingueu una mica un mapa de les coses que ens han semblat rellevants. Llavors, aquesta setmana, malauradament, inevitablement, hem de parlar dels Estats Units. La setmana passada va començar amb l'anunci dels arancels del 25% tant a Mèxic com a Canadà i d'un 10% addicional a la Xina. Els primers per ara s'han posposat un mes després que tant Mèxic com Canadà es comprometessin a reforçar el seu control a les fronteres, especialment pel que fa a la immigració per una banda i el tema de tràfic de drogues per l'altra. Sí que és cert que els anuncis que han fet tant Clàudia Sheinbaum com Justin Trudeau són anuncis que ja s'havien fet. Sheinbaum sembla que ja havia pactat amb aquests 10.000 membres de l'exèrcit a la frontera amb Joe Biden i Trudeau ja havia anunciat les seves mesures al desembre, però sembla que això ha semblat suficient a Donald Trump per ajornar aquest anunci d'arancels. En canvi, els que sí que han entrat en vigor són els que ha imposat a la Xina, però la Xina, evidentment, ja ha respost amb els seus arancels corresponents, perquè això és una petita guerra comercial. Concretament, ha imposat un 15% d'arancels a productes de carbó i gas natural liquat i del 10% al petroli cru, la maquinària agrícola, automòbils i camionetes. La guerra comercial aquesta, com us deia, sembla que ja ve de lluny, no? Per exemple, Joe Biden ja havia prohibit les vendes d'algun tipus de xip i maquinària a la Xina, la qual cosa la Xina ja havia respost amb la prohibició de l'exportació de minerals claus per la producció de xips i semiconductors. Tot el tema de la gestió de xips i semiconductors s'emmarca en una carrera importantíssima pel desenvolupament de la intel·ligència artificial, tot i que ja vam veure la setmana anterior, o fa 2 setmanes, ja no ho recordo concretament, que aquestes mesures restrictives imposades pels Estats Units no han impedit, com a mínim, que la Xina pugui publicar el seu model propi d'intel·ligència artificial, que a més gasta menys recursos, però que és igualment eficient, aparentment, que és el DeepSeek. A més, amb la Xina, els Estats Units van vetar l'entrada de paquets procedents d'aquest país i de Hong Kong, apuntant clarament el que són els 2 gegants asiàtics de vendres en línia, que són Shein i Temu, que tenen una gran implantació al mercat nord-americà i també a Europa, però aquest veto va ser aixecat al cap d'unes hores. Qui sí, de fet, que ha posat la lupa sobre aquestes 2 grans empreses i de moment no se n'ha retractat és la Unió Europea, que els ha obert una investigació per pràctiques deslleials i abusives. La Unió Europea creu que aquests paquets no compleixen cap normativa mediambiental equivalent a les normatives europees ni tampoc de protecció dels consumidors i llavors la Comissió, que és com l'executiu de la Unió Europea, ha urgit al Parlament i als Estats membres que aprovin la imposició d'impostos, mai millor dit, de gravàmens, sobre aquesta paqueteria que ara mateix és uns impostos que estan exempts. Però, tornant als Estats Units, i a Trump, no cal ni dir que l'anunci més sonat de la setmana ha sigut el pla que ha proposat pel futur de Gaza. Ha assegurat que un cop Israel hagi derrotat Hamas, els Estats Units es faran amb el control de la franja
la buidaran de palestins que habiten allà i llavors farà el que ell ha anomenat la Riviera del Pròxim Orient, que jo m'ho imagino, doncs, el que us imagineu quan sentiu la paraula Riviera, així de cínic és com m'ho imagino tot plegat. No cal ni dir que, evidentment, si aquest pla es fa realitat, seria una violació flagrant del dret internacional, no només per l'ocupació d'un territori estranger, sinó per l'expulsió o la deportació de tota la seva població, que és una cosa que està considerada un crim internacional. En aquest sentit s'hi ha oposat literalment tothom, o sigui, Donald Trump crec que és l'única persona recent que ha sigut capaç de posar d'acord països que a priori semblen tan allunyats com Rússia, la Xina, Egipte, Jordània, Turquia, la Unió Europea, diferents estats de la Unió Europea, el Regne Unit, les Nacions Unides, Amnistia Internacional i un llarg, etc. Evidentment, l'únic que no s'hi oposa és Israel, perquè és una reivindicació, la idea de buidar la franja de palestins que ja existia i existeix encara, sobretot, però no només, per partits de l'extrema dreta del país. Trump també, i una mica en aquesta línia, ha decidit atacar el Tribunal Penal Internacional imposant-li sancions, és una cosa que ja va fer en el primer mandat, per totes aquelles investigacions que dugui a terme als Estats Units o contra ciutadans dels Estats Units i els seus aliats, evidentment incloent Israel. Aquestes sancions van des de la congelació de béns i actius en territori dels Estats Units fins a prohibir als treballadors del Tribunal Penal Internacional i als seus familiars propers a entrar als Estats Units. El Tribunal Penal Internacional, com diu el nom, és un tribunal que s'encarrega de perseguir les persones físiques, això és important, o sigui, no s'encarrega de perseguir els estats, això ho fa un altre organisme, sinó les persones físiques que es consideri que han comès crims de guerra, genocidi o crims contra la humanitat, com és el cas del primer ministre d'Israel, Benjamin Netanyahu, per tant, Trump això ho ha fet, i el que era el seu ministre de Defensa d'Israel, que ara mateix tenen una ordre de detenció vigent per crims de guerra, per part d'aquest tribunal. És important aquí saber que ni Estats Units ni Israel formen part de la jurisdicció d'aquest tribunal, o sigui, els estats a voluntat s'assumen o s'adhereixen a la jurisdicció d'aquest tribunal i al moment en què s'adhereixen aquest tribunal té la capacitat de jutjar sobre ells. Els Estats Units i Israel no hi són, per tant, no tenen l'obligació de fer-ho i en aquest cas, per tant, Benjamin Netanyahu, la seva visita a Washington, estava a salvo, allò que fèiem quan érem petits, salvens, perquè els Estats Units no tenen l'obligació de detenir-lo, com sí que tindrien altres estats que formen part de la jurisdicció del Tribunal Penal Internacional. Evidentment, el Tribunal Penal Internacional ja ha dit que aquestes sancions plin, i que han fet una crida a continuar amb les investigacions pertinents. Què més? És que realment no para. Ha continuat disparant contra les dones trans, les persones trans, però especialment les dones trans. Ja va signar una ordre executiva que esborrava directament la identitat de les persones trans, dient que als Estats Units només hi ha homes i dones. Em va fer una per vetar la presència de persones trans a l'exèrcit. Això ja ho havia fet en el seu primer mandat, ja va ser judicialitzat i el Tribunal Suprem ja ho va avalar, ja ho va permetre. També he fet una ordre per impedir el suport federal a les transicions de gènere per menors de 19 anys i una que tenia la intenció d'enviar les dones trans a les presons d'homes. Aquestes dues ara també estan paralitzades als tribunals i aquesta setmana, en un macroanunci, vull dir, format visual a tope, es nota que li dona molta importància a aquest tema, n'ha signat una que impedeix la participació de les dones trans en competicions esportives femenines. En aquest sentit, és una qüestió que ja està judicialitzada perquè hi ha molts estats que ja ho impedeixen i ja hi ha atletes, dones trans, que ho havien denunciat i, per tant, és una qüestió que en algun moment arribarà al Tribunal Suprem i que té una especial rellevància en tant que Los Angeles ha de ser la ciutat que aculli els propers Jocs Olímpics. Més, no marxem dels Estats Units. En la seva croada contra l'Estat i els seus funcionaris, Trump va anomenar Elon Musk, ja sabeu, propietari de X o former Twitter, assessor del govern i lidera un departament que li han anomenat DOGE,
Departament d'Eficiència Governamental, amb la intenció de retallar gastos, no? Una mica la motosierra de Milei, doncs això. Els assessors aquests, els treballadors d'aquest departament, els últims dies s'han repartit per diverses institucions del govern, tot i que Mas, que és important remarcar, és un assessor, no un càrrec electe. Per tant, està en disputa si realment té competència per fer això que està fent o no. De fet, la setmana passada els treballadors de Mas ja van accedir a l'oficina del Servei Fiscal del Tresor, que inclou informació crítica com el número de la Seguretat Social de milers de ciutadans dels Estats Units, però dijous ja una jutgessa va suspendre-ho, limitant aquest accés cautelar precisament per aquesta qüestió competencial, de si Elon Musk pot o no pot fer això. També van fer una oferta a més de 2.000 funcionaris de l'Agència d'Ajuda Internacional dels Estats Units, o el que es coneix com a USAID, per deixar el lloc de treball voluntàriament a canvi de continuar cobrant una temporada. Elon Musk li va dir, us en podeu anar de vacances o fer aquell projecte que no havíeu fet mai o senzillament descansar, en fi. Això seria com una indemnització. I també a última hora aquest divendres un jutge federal ja ho ha bloquejat perquè també ha de veure si hi ha competència o no per fer això. Per tant, si us hi fixeu, moltíssimes ordres, molts anuncis grandiloqüents, un darrere l'altre sense parar, que generen com una sensació de poder extrem, d'estar manant com un rei, pràcticament. Però la realitat és que després molts d'aquests, com a mínim, encara no han pogut tirar endavant perquè hi ha una justícia, un sistema de contrapoders existent als Estats Units que ho està bloquejant. I justament aquí és on posa el focus un article del New York Times que es diu Don't Believe Him, que això convida a recordar que Trump no té un poder plenipotenciari que el permeti fer el que vulgui amb l'administració dels Estats Units, tot i que sí que sembla que és el que ell ens vol fer creure, no? I llavors apunta a tota aquesta muntanya de titulars com una gran campanya de màrqueting perquè al final ens creguem que efectivament té aquest poder, no? I per tant li permetem fer algunes coses que no li hauríem de permetre. La qüestió és veurem què passa, no? Un cop arribi a aquests límits, un cop la justícia es pronunciï, si ell s'hi sotmetrà o no, que al final és el més important. I venint una mica, deixant els Estats Units allà una mica on estan i tornant una mica cap aquí, sí que és veritat que malgrat que existeix aquest contrapoder i que veurem fins a quin punt pot resistir, és evident que Trump està donant ales a l'extrema dreta arreu del món per actuar impunament i desacomplexada, no? I això ho hem vist aquest cap de setmana a Madrid, que acollia una trobada del nou grup parlamentari europeu, Patriotes per Europa, que de fet és la tercera força a l'Eurocambra, no ho oblidem, un partit que agrupa formacions d'extrema dreta d'arreu del continent, com la de Viktor Orbán a Hongria, la de Marine Le Pen a França, també la de Geert Wilders, no sé com es pronuncia el seu nom, d'Holanda, o de Matteo Salvini, l'italià. I, evidentment, també Vox, que ara és qui presideix l'agrupació i ha impulsat aquesta gran trobada, aquesta cimera a Madrid. Un grup parlamentari i una cimera, per cert, a la qual hi ha un dels representants de l'Aliança Catalana ha dit que no els hauria fet res anar-hi perquè tenen interessos en comú. Important recordar-ho. Per quan a vegades no sabem ben bé on van, sabem clarament on van. Evidentment, no cal ni dir, ha sigut una cimera antieuropeista, antiimmigració, anticultura de gènere, com l'anomenen ells, no? I on han assegurat, com ja es veu, que gràcies al retorn de Trump ara són un pensament mainstream, no? Una cosa que abans era marginal, ara és versemblant, no? És real, és versemblant i per tant és possible i es fa mainstream fins i tot en el nostre dia a dia. Per cert, també important, hi ha intervingut per vídeo l'opositora veneçolana María Corina Machado, dient que ells són els aliats i tal contra el govern de Maduro. Com dient. Hi ha hagut una petitíssima llavor d'esperança quan un activista del grup feminista Femen ha irromput a la cimera amb els pits descoberts allà cridant ni un pas més als feixistes. Bé, per parlar una mica de resistència, no? I estirant aquest fil de la resistència, és important saber que aquesta setmana ha començat el judici a Luis Rubiales pel petó no consentit a Jenny Hermoso. Ja recordareu que durant la celebració del Mundial que la selecció espanyola femenina de futbol va guanyar l'any 2023, Rubiales, llavors president de la Federació Espanyola de Futbol, va fer un petó a la jugadora Jenny Hermoso, un petó que, tal com ell ha assegurat i a més ha refermat durant la seva declaració al jutjat, no va ser consentit.
Després dels fets, Hermoso va patir coaccions de membres de l'equip de Rubiales perquè retiris la demanda o demanant-li que sortís algun vídeo, no? Com dient-li t'estàs jugant el futur de la teva carrera i li estàs destrossant la vida a aquest senyor, que per cert ha fet un petó sense consentiment en públic davant de tothom, literalment tothom, perquè s'estava retransmetent per la televisió a nivell mundial, perquè era un mundial, vale? Per aquests fets, Rubiales s'enfronta a 2 anys i mig de presó per agressió sexual i el seu equip aquest també, per les coaccions, s'enfronten a 1 any i mig de presó. Ella hi ha declarat, Hermoso hi ha declarat en seu judicial i ha aclarit que la seva actitud no anul·la el que sentia, no? Part de la defensa de Rubiales és dir, bueno, tots la veu veure, no? Allà a la tele celebrant el Mundial, per tant, no la va afectar en gran transcendència i ella s'ha vist amb la necessitat de recordar que no cal estar plorant a una habitació, no? O tirar-se a terra o tornar-se boja per entendre que allò és una cosa que no es podia fer, no només perquè ella no ho va consentir, sinó perquè, a més era el seu cap, no? Per tant, una cosa que denota un clar abús de poder. Ell ha insistit que des del primer moment tenia clar que el que havia fet Rubiales no estava bé i que ja havia decidit que ho volia denunciar. En aquest sentit, han declarat algunes jugadores també que han confirmat la versió d'Hermoso i han declarat alguns de l'equip de Rubiales, crec que un que va ser el seleccionador, a qui ara la Fiscalia pretén denunciar per fals testimoni perquè està dient que no estava en una reunió on la resta diuen que sí que estava. En fi, reunions no com per encarar aquest tema o la resposta d'aquest tema per part de Rubiales, que declararà la setmana vinent. I un altre símbol aquesta setmana de resistència que celebra una victòria per posar el to esperançador a la cosa, que hem començat una mica cap avall. És la Casa Orsola de Barcelona. Divendres de la setmana passada, la jutgessa que havia d'executar el desnonament del Josep, que és la primera de les persones de la finca que ha de ser desnonada després que se li hagi acabat el contracte i no li vulguin renovar, va posposar, perdoneu, aquell desnonament, sobretot per l'alta presència mediàtica de l'esdeveniment, no? Que també és una cosa que no deixa de ser curiosa, com dient, com que hi ha càmeres no vull fer. En fi, recordeu que la Casa Orsola és una finca que va ser adquirida per Leones Inversiones l'any 2021 i que, amb algunes excepcions com els lloguers de renda antiga, pretenia renovar els immobles i fer-ne lloguers de temporada a més de 2.000 euros al mes. En una decisió sense precedents, la jutgessa va decidir convocar el desnonament pel dimarts següent a les 5 de la matinada, o sigui, al cap de 4 dies, i ja amb aquesta hora buscant una mica reduir aquesta tensió mediàtica, aquesta mobilització, però davant la previsible resposta de resistència coordinada i sostinguda pels veïns de la Casa Orsola, pel sindicat de llogateres i tota la gent que havia anat mostrant el seu suport, el desnonament es va tornar a ajornar fins al dia 18 de febrer. Finalment, però, aquest desnonament no es produirà perquè l'Ajuntament de Barcelona ha anunciat la compra de l'edifici a l'actual propietari. Aquest anunci de compra arriba després que el propietari fes pública una carta en què denunciava insults i persecució per la seva operació financera i defensava ell la seva intenció de protegir una finca modernista de l'Eixample. En aquesta mateixa carta, el propietari obria la porta a vendre o desfer-se de la propietat de la finca a mans de l'Ajuntament, no? Així, l'Ajuntament, amb una fundació privada, Habitat 3, pagaran a Leones Inversiones més de 9 milions d'euros per la finca, que és un preu que, segons denuncia el sindicat de llogateres, és molt superior al que va pagar per la compra, que eren 6 milions i mig, però que, segons l'Ajuntament, està un 30% per sota del preu de mercat actual a l'Eixample. El consistori ja ha anunciat que destinarà uns quants d'aquests immobles a lloguer social i els altres els posarà el preu que marca l'índex del topall de preus, regulat per la llei de l'habitatge. I si és veritat que això ha donat una sortida a les veïnes de la Casa Orsola concretament, ja han admès que no és una resposta estructural al problema de l'habitatge a la ciutat de Barcelona. I per acabar, la resistència així amb un toc una mica cultural, que és la pel·lícula del 47, que ha guanyat el Goya a millor pel·lícula, una pel·lícula que també parla d'aquesta resistència, en certa manera, o aquesta esperança en un barri de Torre-baró, de Barcelona, tot i que és una pel·lícula que s'ha endut el premi en ex aequo amb el film La infiltrada, sobre la infiltració, mai millor dit,
d'un agent dels cossos de seguretat de l'Estat en un comando de l'ETA, que, si m'ho pregunteu, a mi m'ha fet una mica de gràcia. És com si no poguessin triar, no?, entre premiar una pel·lícula catalana o una pel·lícula basca, en plan, ai, no volem enfadar ningú. Bueno, sí que és veritat que les pel·lícules que també havien sigut premiades per l'Acadèmia de Cinema Català, no?, els Gaudí, doncs s'han endut uns quants galardons més. Per exemple, l'actor i actriu revelació, pel 47, Clara Segura i Salva Reina, millor direcció a Isaac i la Cuesta i Pol Rodríguez per Segundo Premio, millor actriu revelació Laura Beismar per Salve Maria, millor guió original Eduard Sola per Casa en Flames i Eduard Fernández, que s'ha endut el guardó a millor actor protagonista, però no pel 47, sinó per la pel·lícula Marco. Una gala que en tot cas va estar marcada per una absència brutal, que és la de l'actriu dona trans Carla Sofia Gascón, Carla Sofia Gascón, a qui l'aparició d'uns antics tuits racistes, catalanòfobs, islamòfobs, doncs han forçat a apartar del focus mediàtic en plena carrera cap als Oscars, no?, per la seva interpretació a la pel·lícula també controvertida Emilia Pérez. És o era la primera dona trans nominada a un Òscar i ara sembla que aquesta possibilitat s'allunya. Clarament, de fet, sembla que Netflix ni tan sols està fent com aquesta aposta perquè ella guanyi, tot i haver sigut en algun punt la preferida. I aquesta situació fa revifar una mica, no?, la qüestió aquesta de sempre de si es pot separar l'obra de l'artista, o sigui, si la seva interpretació hauria de ser valorada independentment de les seves opinions personals i polítiques i de com les manifesti. I, per altra banda, fins a quin punt donem ales a la cultura de la cancel·lació, no?, perquè s'ha trigat una setmana a fer-la caure d'això, d'estar gairebé agafant un Òscar amb les mans, a estar apartada de la immensa majoria de gales del cinema, inclosa la gala dels Goya, no? I en aquest sentit, demanar-vos una mica quina és la vostra opinió, si creieu que és adequada la reacció mediàtica o si creieu que, per exemple, pel fet de ser una dona trans s'està, no?, com exagerant la resposta perquè s'espera d'ella un comportament més exemplar que, per exemple, d'un home cis hetero, o si realment doncs, el teu comportament o el teu pensament polític hauria de, i com l'expresses hauria de tenir conseqüències en la teva feina. A veure què us sembla. I això és tot, espero que no hagi sigut molt turra. Fins la setmana que ve. Si us agrada, fins la setmana que ve. I si no, pues ho deixaré de fer, perquè ¿para qué perder el tiempo? Gràcies.